Tota la vida m'he dedicat a algo referent al dibuix i paral·lelament a l'art. Feia molts anys que tenia l'afició de fer mosaics d'una antiga experiència que vaig tindre de petit, que vam anar al Museu Arqueològic de Tarragona i vaig conèixer els mosaics que allà hi ha, i entre ells hi ha la Medusa. És una afició que m'ha portat a una professionalització. I aquesta professionalització l'he anat aprenent mica en mica. Una mica autodidacta, en part, i l'altra de professors, jo penso que molt bons, com és en Leonard Copane o com és en Toyoharu Ki. No és gaire habitual treballar amb mosaics i menys fer treballs contemporanis. Hi ha afició a fer aquells típics treballets d'imitació del Gaudí, de l'Antoni Gaudí, que sempre és una iniciació per fer altres treballs més complexes. Sempre és allò anar una mica més enllà i aprendre ben bé com es realitzen, com ho fan els que fa molts anys que en realitzen, que en fan. I, bueno, tinc més de 5.000 fotografies de diferents mosaics que he anat recollint per internet. He vist molts artistes. El mosaic el que t'aporta és la tranquil·litat, la calma d'allò, en estranger, en anglès en diuen slow, no? Allò, tranquil·litat, anar fent. I aquest anar fent et dona què pensar, i tu vas al teu pas. No és tant... La tranquil·litat l'has de portar dins, però les mans t'han d'anar lleugeres.